no es pot pagar perquè hi ha una disposició legal que ho proveix. L'única possibilitat que es pagui és interposant un recurs contenciós administratiu. Aquesta és una qüestió que s'ha parlat amb un número també considerable de vegades amb els representants dels treballadors municipals i, en qualsevol cas, recordar que en dates recents el ministre senyor Montoro va anunciar que quan s'aprovi la llei de pressupostos generals de l'Estat per l'any vinent, la intenció que hi ha per part del govern central és introduir la possibilitat de pagar el 25% d'aquesta paga, sempre i quan es compleixin uns determinats requisits, que adelanto que nosaltres complim i adelanto que tenim ganes de pagar, que no és que no vulguem pagar, que tenim ganes de pagar. I, per tant, si el govern central estableix aquesta disposició, fil per randa i de manera immediata procedirem al seu pagament, cosa que ara, avui per avui, no podem fer. Gràcies. Gràcies, senyor Enreig. I per formular la pregunta del grup municipal del grup socialista de Catalunya, del Partit Socialista de Catalunya, té la paraula el senyor Martín sobre els ascensors del pàrquing de la Plaça de Cultura de la Pau. El senyor López. Sí. Gràcies, senyor alcalde. L'Ajuntament de Reus, com no pot ser d'altra manera, ha de vetllar per facilitar el dia a dia a les persones amb mobilitat reduïda. Tenim constància, i jo tinc documentació gràfica al voltant del tema, que l'ascensor del pàrquing de la Plaça de la Cultura de la Pau, concretament el de la sortida del carrer Pau Font de Rubinat, no funciona des del mes d'agost, a la qual cosa les persones que no poden utilitzar les escales per problemes de mobilitat no poden accedir al pàrquing i, en conseqüència, no poden fer ús del servei. Han de fer un tomb bastant penós. És per aquest motiu que el grup municipal socialista formula les següents preguntes. Per què no ha estat arreglat el mencionat ascensor, que porta més de 3 mesos fora de servei? I quan està previst que s'arregli? Gràcies. Gràcies, senyor López. Té la paraula per respondre en nom del govern, el senyor Enreig. Gràcies de nou, senyor alcalde. Bé, en primer lloc, dir que l'exposició de motius no s'ajusta a la realitat, com a mínim del tot, bàsicament perquè cal recordar que el pàrquing té dues portes d'entrada, cada porta d'entrada té el seu respectiu ascensor, per tant, el que no funcioni un no vol dir que l'altre tampoc funcioni. Ha hagut un ascensor que ha estat funcionant en tot moment. És cert que n'hi ha hagut un que no funciona. El que passa és que, havent-hi un altre, el que vol dir és que si no es pot accedir amb un ascensor, se pot fer ús de l'altre. El que hagi un dels dos ascensors avariats no significa el que es diu a l'exposició de motius de la pregunta que es fa que no es pugui accedir al pàrquing. En qualsevol cas, fet aquest aclariment, perquè crec que és important posar-lo de manifest, dir que el problema que hi va haver és que es va produir una avaria en la maquinària com a conseqüència d'una fuga d'aigua. No es localitzava la procedència de la fuga d'aigua, finalment es va localitzar que venia de la plaça, amb la qual cosa, una vegada localitzada la procedència de l'avaria, s'ha arreglat. Dir que en uns 15 dies aproximadament comptem que aquest ascensor ja estigui funcionat i que aleshores tornin a funcionar no només un ascensor com ara, sinó que tornin a funcionar tots dos. Gràcies. Gràcies, senyor Enreig. Una pregunta que formula també el grup municipal del Partit Socialista de Catalunya sobre el grau de compliment de la llei de la dependència. La senyora Guaita. Senyora Guaita, la paraula. Gràcies, senyor alcalde. L'1 de gener del 2007 va entrar en vigor l'ALAT, coneguda com a llei de la dependència. Aquesta llei configurava el dret a l'atenció de les persones en situació de dependència com un nou dret a la ciutadania. Es va crear l'ASAT, que garantia l'accés als serveis socials públics i a les prestacions econòmiques més adequades a les necessitats dels dependents. Els ciutadans podien exigir aquest dret a les administracions públiques i aquestes havien d'avaluar el grau de discapacitat mitjançant els serveis socials i oferir la llei per llei els serveis i les prestacions. El novembre del 2011, el president Rajoy, en una entrevista, declarava: «La ley de la dependencia no es viable y será lo que se pueda». Des d'aquest moment han estat constant les retallades pressupostàries per la partida de la citada llei, ha augmentat el copagament per als usuaris i ha disminuït de manera alarmant el nombre de beneficiaris de serveis i ajudes, desmantellant el sistema de finançament i la implementació de la mateixa. De fet, entre el 31 de gener i el 31 d'agost del 2014, hi ha 33.077 persones menys emparades pel sistema de dependència, sent el número d'usuaris inferior al que hi havia el desembre del 2011. En concret, 17.075 persones menys ateses. El retrocés més gran en el número d'usuaris aquest any el trobem a Catalunya, amb un descens de 1.678 beneficiaris menys que el setembre del mes passat. Per tot l'exposat anteriorment,
el grup municipal del Partit Socialista de Catalunya formula les següents preguntes, fent referència a la ciutat de Reus. Quantes persones han sol·licitat el programa individual d'atenció des de la implementació de la llei fins a l'actualitat definit per anualitats? Quants d'aquests programes han obtingut ja la resolució de l'aprovació, definit també per anys, anys transcorreguts des de la sol·licitud del programa fins a la resolució? Quants dependents tenen la resolució de l'aprovació del programa individual d'atenció i han sol·licitat els serveis i o prestacions establerts per la llei de la dependència, també definit per anys? Quants dependents han estat parolats i reconeguts com a dependents de grau 1, 2 i 3, especificant també els nivells i definir-ho també per anys? Quantes d'aquestes sol·licituds de serveis i o prestacions han estat resoltes, desglossant el tipus de prestació i o el servei assignat, desglossant l'import econòmic en el cas que el beneficiari tingui una ajuda, també definit per anys? Quantes sol·licituds de servei i o prestacions estan pendents de resolució, també definit per anys? Quantes sol·licituds de servei o prestacions han estat desestimades i per quins motius? Quantes sol·licituds de servei o prestacions resoltes estan percebent ajuda? I quantes sol·licituds de servei o prestacions resoltes estan pendents de la percepció de l'ajuda? Tot això definit per anys. Gràcies. La senyora Guaita té la paraula, la senyora Vilella, en nom del govern. Bé, gràcies, senyor alcalde. Li passaré una informació per escrit, perquè són moltes les preguntes, però tot i així també li he de dir que aquesta és la informació que disposem a nivell d'Ajuntament com a tramitadors d'una part dels expedients de la llei de dependència. Jo el que els recomano és que aquesta informació que és de competència de la Generalitat, la demanen a la Generalitat, perquè amb les dades que jo els hi passaré ni podran tenir resposta a totes les preguntes ni quedarà prou clar. El que també els hi ofereixo és que jo els hi pugui explicar les dades que els hi passo, que són les de l'Ajuntament, i poder aclarir algunes qüestions i també aclarir que en l'actualitat els nivells ja no tenen efecte, ja només hi ha graus. Gràcies. Per formular la següent pregunta sobre el Mundial de Patinatge Artístic de Reus 2014, té la paraula el senyor Cervera. Gràcies, alcalde. Com que no de referència a un company del consistori, l'únic que li faré serà el que demanàvem, que és que s'entregui als grups municipals el pressupost i detall econòmic d'ingressos i despeses desglossat per partides i capítols del programa del Campionat Mundial Fers de Patinatge Artístic de Reus. Gràcies, alcalde. El senyor Cervera, per respondre-li al prec, té la paraula el senyor Enreig. Sí, gràcies, senyor alcalde, només per dir que s'atendrà el prec, evidentment, i se li farà arribar la documentació demanada. Gràcies. Moltes gràcies per formular la pregunta presentada al grup municipal de Reus sobre la sentència 274-2014 del jutjat del contenciós administratiu número 1 dels jutjats de Tarragona en referència a què és això? Bé, vostè mateix. Gràcies, alcalde. En data 26 de novembre de 2012, la Guàrdia Urbana de Reus va multar a un cotxe en el carrer Pujol, un dels carrers ubicats en el recinte del Pallol, que es trobava fent una mudança. El bil que fou retirat per la grua municipal i la multa ascendia a 200 euros. La manca de provisió d'estacionament en no existir senyalització vertical expressa el que estableix l'Ordenança Municipal de Circulació de Reus, article 74, en el rellevant estableix en el seu punt 4 que les zones de vianants es determinaran per mitjà d'un decret d'alcaldia que serà difós degudament. Aquesta multa fou recorreguda pel propietari del vehicle atès que les zones de vianants es determinaran per mitjà d'un decret d'alcaldia que hauria d'haver estat difós degudament i aquest fet mai s'havia produït. La sentència número 274/2014 del jutjat del contenciós administratiu número 1 dels jutjats de Tarragona va fallar en contra de l'Ajuntament de Reus i obliga a aquest a tornar a la propietat del vehicle l'import de la multa així com la taxa per retirar del vehicle. És per aquests motius que el grup municipal de Reus li fa les següents preguntes. Té coneixement l'Ajuntament de Reus de quantes multes s'han interposat en els darrers 4 anys a la zona del Pallol pel mateix fet que s'ha redactat l'exposició de motius d'aquesta pregunta? I segona, retornarà a l'Ajuntament de Reus de forma automàtica a les persones afectades a l'impost de les multes, ja que es considera que aquests ingressos s'han obtingut de forma indeguda? Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Cervera. Disculpi, abans de la intervenció que he dit que no sabia què anava, però és que no ho tenia clar. Té la paraula per respondre el nom del govern, el senyor Reig. Gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor president, en qualsevol cas, suposo que estarem d'acord amb que no és normal que s'aparqui un cotxe amb una zona de vianants i que en qualsevol cas, si algú vol fer una mudança, ha d'enviar una comunicació com a mínim a l'Ajuntament, la qual cosa no és obstacle perquè hem de reconèixer que no hi havia allí posada, per la informació que he obtingut, cap senyal vertical de provisió per aparcar i bé, doncs s'haurà de modificar això
com s'haurà també de modificar l'ordenança de circulació per polir aquests petits resquicis legals, diríem-ne, per cobrir aquestes qüestions. Dit això, li he dit que qui li parla no té coneixement de que s'hagin posat altres sancions per fets com el que vostè diu. Per tant, el punt 2 no hi haurà cap retorn en principi, i l'únic que sí que em permetrà és que la sentència no diu que hi hagi hagut un ingrés indegut. Ho dic perquè em sona una mica malament que es digui que en aquest cas el nostre Ajuntament té ingressos indeguts. El que sí que diu la sentència és que s'anul·la un acte que ha estat impugnat i com a conseqüència d'aquesta anul·lació s'ha de procedir a la restitució de l'import de la sanció que va estar imposat, que evidentment així es farà donant compliment a el que diu la sentència. Gràcies. Gràcies, senyor Enreig, per formular la següent pregunta, que formula el grup municipal del Partit Socialista de Catalunya sobre les entitats financeres que tenen habitatges desocupats de fa més de 2 anys. Senyor Llueva. Senyor Llueva, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Fruit d'una iniciativa del grup municipal dels Socialistes de Catalunya, l'Ajuntament de Reus va aprovar una moció al ple del passat mes de gener. En aquesta moció s'agafava el compromís de penalitzar les entitats financeres que tenen pisos buits a la ciutat des de fa més de 2 anys en aplicació de la llei del dret a l'habitatge. Concretament, es va acordar iniciar processos sancionadors amb multes d'entre 3.000 i 900.000 euros. 10 mesos després d'aquell acord, el grup municipal socialista formula la següent pregunta, o les següents preguntes. 1. Quants expedients sancionadors s'han iniciat? I 2, en cas de que s'hagi resolt algun d'aquests expedients, quants han estat i quina ha estat la quantia de les sancions. Gràcies. Gràcies, senyor Llueva. Té la paraula per respondre al nom del govern, el senyor Domingo. Gràcies, senyor alcalde. Com pot comprendre, aquesta pregunta té una resposta fàcil, però em sembla que necessita bastantes puntualitzacions i explicacions complementàries. Primer, dir-li que d'expedients sancionadors no n'hi ha cap encara. Que a mesura de lo possible fora bo que no s'arribés a cap expedient sancionador i molt menys que s'arribés a l'imposició de la mateixa sanció. Això voldria dir que el procés hauria arribat al bon fi que tots pretenem sense mesures coercitives, tan sols amb advertiments, i que ja hagués estat tot això suficient. Després de dir-li això, en cap cas vol dir que no haguem treballat de forma metodològica. Mirin, tal com vam quedar, s'han creuat les dades de catastre, dades de localització, amb dades d'aleshores Aigües de Reus, indicadors de consums, amb uns resultats certament decebedors. Hem fet altres creuaments, només nomenant-li també que una cosa també va passar semblant amb aigües, que estem parlant de consums, amb el padró que parla d'habitants, amb resultats igualment poc concrets. Per contra, creuant cadastre i padró i filtrant paraules claus, sí que s'ha obtingut una certa fiabilitat de tot el procés d'investigació, que ha estat, doncs, jo diria que curiós i digne d'una pel·lícula o d'alguna sèrie de televisiva. Properament esperem explicar-los altres novetats, documentar-li que estem en temps respecte a altres ciutats que s'han plantejat processos semblants, amb referents com Terrassa, pionera en el tema, que disposa de tot un departament jurídic i de tot un departament d'inspecció només destinat a la investigació i el control d'aquests procediments. I en canvi, doncs, estem més o menys en els tempos que ells també van utilitzar. Gràcies. Gràcies, senyor Domingo. Per formular la pregunta que presenta el grup municipal de Reus sobre les trucades telefòniques de l'Ajuntament. Té la paraula el senyor Cervera. Gràcies, alcalde. Fa poques setmanes el grup municipal de Reus va rebre una trucada d'un ciutadà demanant una informació municipal. Al finalitzar la conversa, l'interlocutor es va fer una queixa formal perquè les trucades de l'Ajuntament de Reus al telèfon 977-010-010 no eren gratuïtes i tenen un cost tarificat per minuts més l'establiment de la trucada. Segons hem pogut saber, però no en tenim confirmació, l'establiment de la trucada són 0,15 cèntims d'euros, tant si truques d'un telèfon fix o d'un mòbil. A part, se li ha de sumar un minutatge que el cost és de 7 cèntims si truques des d'un fix o 18 cèntims d'euros si truques des d'un mòbil. És per aquests motius que el municipal de Reus fa les següents preguntes. Quins són els costos reals de cada trucada per minut? Rep algun benefici l'Ajuntament de Reus d'aquestes trucades?
On van destinat els ingressos de les trucades telefòniques que es fan a l'Ajuntament de Reus? S'estudia la possibilitat d'oferir aquest servei gratuït? Gràcies, senyor alcalde. La senyora Cervera té la paraula per respondre en nom del govern, el senyor Enreig. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Cervera, perdoni, però la informació que el dia passat al ciutadà en qüestió no és ajustada, però el que li vaig dir tot seguit. Bé, davant de les moltes línies que poden haver dins d'aquesta casa, bàsicament, per trucar des de l'exterior a l'Ajuntament, hi ha dos mitjans, hi ha dos números. Un, el que vostè diu aquí, que és el 977-010-010, i la trucada a aquest número, des del punt de vista del que cobra l'Ajuntament, és gratuïta. L'Ajuntament no cobra res perquè es truqui amb aquest número. Una altra cosa és que el ciutadà que fent ús del seu telèfon telefoni haurà de pagar el que li cobri la seva companyia operadora o el que sigui, perquè aquesta ja és una qüestió pròpia del ciutadà del que cobri la companyia operadora que li presti ell el servei. L'Ajuntament no cobra res perquè es truqui amb aquest número. Una altra cosa és que, a banda d'aquest número, tenim el 010, que és un número que es diria de trucades d'informació de ciutat. És a dir, si es truca amb aquest número, es pot demanar informació, doncs, per exemple, de les farmàcies de guàrdia que poden haver a Reus, de les pel·lícules que fan en un determinat cinema. És un telèfon d'informació ciutadana. Si es truca amb aquest número, sí que hi ha un cost que cobra l'Ajuntament i les quantitats són les que vostès estableixen aquí. Però torno a dir, si es truca al 010, no si es truca al 977-010-010. Si es truca al 010, per fer ús d'aquest servei, un servei especialitzat de serveis de ciutat, el que es cobra és, com vostès diuen, 0,15 cèntims per establiment de trucada, 7 cèntims per minut si es truca des d'un fix i 18 cèntims si es truca des d'un mòbil. Dir que les trucades que es fan al 010 poden significar aproximadament un 15% del total de les trucades que es reben a aquesta casa i contestant les altres preguntes que vostè fa dels costos reals, contestar que qui presta aquest servei de recepció de trucades al 010 i de facilitar la informació que es demana és l'empresa Aistel, empresa que és prestatària d'aquest servei en virtut del concurs que va ser públic i que va adjudicar i que va acudir, que finalment se'l va adjudicar, per un preu de 29.071,74 € més IVA. Dir que aquest servei, evidentment, fa anys que es ve prestant, que en els últims anys ha hagut una reducció del seu cost considerable. A títol d'exemple, dir que l'any passat tenia un cost de 60.000 euros i, torno a dir, per enguany ha estat de 29.071. L'Ajuntament sí que té una participació en el que es cobren aquestes trucades. El muntant total d'aquesta participació pot ser una quantitat d'uns 600 euros al mes i que aquesta quantitat es destina a cobrir els costos de la prestació del servei. No s'està estudiant la possibilitat que la trucada al 010 sigui gratuïta, entre altres coses, perquè si ho féssim deixaríem de tenir aquests ingressos dels 600 euros al mes que es destinen als costos del servei i, per tant, hauríem d'habilitar una part d'una altra partida per destinar-ho a la mateixa finalitat. Gràcies. Gràcies, senyor Enreig. Per formular la següent pregunta del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya en relació a Biblioteca Central, Xavier Amorós. Té la paraula. El senyor Sales. El senyor Sales. Gràcies, senyor alcalde. L'any 2003 va posar en marxa la primera i de moment única Biblioteca Pública de la ciutat, la Biblioteca Central Xavier Amorós. L'any 2009 va rebre 300.000 visites. L'equipament, paulatinament, ha anat perdent visites fins que l'any 2013 n'ha rebut 245.000, és a dir, un 26% menys de visitants que els darrers 4 anys. Amb aquesta inquietud, el grup socialista fa les següents preguntes. Quina ha estat la inversió realitzada en adquisició de material, llibres, CDs, DVDs, etc., des del 2011 fins ara, desglossat per anys? Quin ha estat el nombre de treballadors i les seves categories laborals d'aquests des del 2011 fins ara i també desglossat per anys? Quin ha estat el nombre d'usuaris del 2014 desglossat per mesos? I, finalment, quins projectes de dinamització s'han realitzat des del 2011 fins ara desglossat per anys? Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sales. Té la paraula per respondre al govern, regidor de Cultura, senyor Sòrio. Gràcies, senyor alcalde. Degut a que em podia el poc temps i tot això, li enviaré per escrit totes les dades que em demana.
Gràcies, senyor Sorio. Passaríem al següent prec, formula el grup municipal del Partit Socialista de Catalunya en relació a la seguretat dels parcs de gossos de la ciutat. La senyora Martina García. Té la paraula la senyora Martina García. Gràcies, alcalde. El parc del Velòdrom de Reus alberga un espai lúdic per a nens i un altre destinat per a gossos. En nombroses ocasions es dona circumstància que els animals salten la tanca, el que provoca situacions de conflicte entre les famílies que estan al parc amb la canalla i els propietaris dels gossos. Conflictes en els que a vegades ha hagut d'intervenir i mediar fins i tot la Guàrdia Urbana. El grup municipal socialista ha rebut darrerament queixes per aquest motiu i en base a això formula el següent prec: que s'estudiï la possibilitat d'augmentar l'alçada de les tanques del parc de gossos del velòdrom i d'aquells parcs on cohabitin espais reservats a nens i a gossos per evitar situacions de risc per a la canalla. Gràcies. Gràcies, senyora Martina García. Té la paraula en nom del govern, senyor Hipòlit Montseny. Gràcies, senyor alcalde. Miri, senyora Martina, estem d'acord amb el tema dels velòdrom, que s'ha de pujar al tancament. Per això, si s'hi fixem, ja el tenim resolt en diferents altres llocs, com pot ser doncs Mas Iglesias, que vam doblar amb el mateix problema, vam doblar la tanca, vam passar de 80 a 1,50 m. Els nou que vam fer al carrer Sant Lluís també fa 1,50 m. I en el que tenim, per exemple, ja pràcticament en fase ja d'acabament, és l'organització Pelayo, que fa 2 m, que és amb tanca de tela metàl·lica. Per tant, som conscients del tema i resoldrem molt ràpidament aquest tema. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Montseny. I per formular el darrer prec, també del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, en relació al nou pub Drams i els veïns. Senyor Jordi Lames. Senyor Lames. Moltes gràcies, senyor alcalde. El passat mes de febrer del 2013 va tornar a obrir a la ciutat un local d'oci nocturn amb reconeguda història a la ciutat. L'obertura del local s'emmarca en una tendència a l'alça del teixit de l'oferta de restauració i lleure nocturn sense precedents a la ciutat de Reus. Si bé aquesta proliferació de negocis nocturns ha de ser vista amb bons ulls com una part important de l'atractiu turístic, comercial i econòmic de la ciutat, és ben cert que la seva regulació i control ha de ser molt rigorós per tal que els veïns de Reus no es vegin afectats per l'augment de la vida nocturna a la ciutat. Els veïns del Pub Drams venen denunciant des de fa mesos l'existència d'aldarulls, problemes de sorolls i música alta provinent d'una terrassa que no compta amb l'aïllament acústic pertinent i constants baralles entre els clients a altes hores de la matinada. També denuncien la brutícia que es genera a les immediacions del local d'oci. Els veïns s'han denunciat davant la Guàrdia Urbana i la Regidoria de Medi Ambient, que és qui gestiona les llicències d'activitat i qui ha de vetllar perquè es compleixi la normativa, sense que a dia d'avui no s'hagi solucionat el problema. És per aquest motiu que el grup municipal del PSC formula el següent prec: que es realitzin les inspeccions adients i els controls de vigilància de seguretat nocturna que corresponguin per tal de garantir als veïns del carrer Eduard Toda el seu dret al descans. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Lames. Té la paraula amb el govern, el senyor Enreig. Gràcies, senyor alcalde. Només estic prenent nota del prec. Estarem amb temps per si hi ha cap situació irregular en aquesta zona, com es fa en qualsevol altra zona de Reus. Gràcies. Abans de finalitzar el plenari, només dir-los que més enllà de la situació nova que tenim, els vull agrair molt especialment el to, el respecte i la dignitat i sobretot l'esprit de treball conjunt per la ciutat que tots hem afrontat en aquest plenari. Moltíssimes gràcies. Aixeca la sessió.